Bueno, lo primero de todo, agradeceros la sensibilidad hacia estos temas y que estéis aquí cubriendo esta noticia. Para nosotros es noticia por lo que supone de los resultados del esfuerzo de este año del programa de Policía Tutor. Como ya sabéis, el programa de Policía Tutor es un programa que ha sido pionero de Baleares. De hecho, tan pionero es que ahora mismo tenemos incluso otra comunidad autónoma, que es Canarias, interesada en cómo desde Baleares estamos llevando a cabo la presencia de un determinado perfil de policías que están especializados en el ámbito de la comunidad educativa y, por tanto, bueno, pues nosotros lo hacemos de una manera un poco distinta a otras comunidades autónomas porque lo integramos desde la propia comunidad autónoma con las policías locales. El modelo es muy interesante y, de hecho, Canarias pues, se ha puesto en contacto con nosotros para ver cómo podíamos ayudarles con nuestras experiencias en el ámbito, además de una comunidad que también es insular y que, por tanto, tiene muchas similitudes a lo que nosotros tenemos aquí en Baleares. En todo caso, como bien sabéis, el programa Policía Tutor fundamentalmente se centra en los centros escolares. Se ha normalizado que el policía local es un elemento más de la comunidad educativa y que ayuda a la convivencia, ayuda a la resolución de conflictos, ayuda a detectar situaciones más graves o situaciones de riesgo y, por tanto, al final es un referente, se ha convertido en un referente para todos los actores, profesores, alumnos y, por supuesto, también para los padres. Como bien sabéis, bueno, pues al final, dentro del programa de Policía Tutor, trabajamos las cuestiones que afectan a la convivencia y a los conflictos, todo lo relacionado con el absentismo, aquellas situaciones de acoso escolar que sirven como primer elemento de identificación y resolución si llega el caso, y si hay una situación mucho más grave, pues se trabaja directamente con la Fiscalía y con los cuerpos y fuerzas de seguridad del Estado, en este caso Guardia Civil y Policía Nacional, que son luego los que se encargarían de las diligencias correspondientes. Y, por tanto, también es un actor de la seguridad pública dentro de los colegios que garantiza pues, la prevención de aquellas situaciones de delito o que son bastante más graves y que, por tanto, tienen un cauce especial. En todo caso, los datos que Rafael Cobas, que es nuestro coordinador del programa en Baleares dentro del Instituto de Seguridad Pública de las Islas Baleares, entraremos más en detalle. Sí que es cierto que resaltar algunas cuestiones que son importantes. En relación con el acoso y la conflictividad, desde la pandemia, por fin, las cifras empiezan a estar más contenidas e incluso van a la baja. Esto quiere decir que, bueno, pues que el trabajo que se está haciendo el trabajo de siembra pues empieza a recoger sus frutos en este momento. Hay también dos actuaciones importantes que hemos puesto en marcha desde el Gobierno en este último año y medio, que son dos cuestiones importantísimas, como son prohibir el uso de los móviles en los colegios, que además era un elemento y un instrumento que nosotros teníamos claro que participaba en esos procesos de acoso y ciberacoso entre iguales, en este caso en los centros escolares. Y otra de las cuestiones también que está siendo determinante es la presencia de psicólogos permanentes en los centros escolares, que también es un elemento de ayuda y de apoyo y soporte a la labor que hacen los propios policías tutores. Estas dos medidas entendemos que están siendo muy potentes, que son las dos medidas que ponemos en marcha, que se han puesto en marcha de manera transversal desde el Gobierno, y, por tanto, bueno, pues lo que está claro es que el Gobierno y la presidenta Marga Proens en este campo, en materia de acoso escolar, no se pone de perfil, sino que lo estamos afrontando con todas las herramientas que tenemos. En todo caso, al final, el programa de Policía Tutor lo que busca es garantizar la seguridad y la protección de nuestros hijos e hijas, erradicar el acoso y la violencia en las aulas, y en el entorno escolar es una prioridad para este Gobierno. Por tanto, los datos que hoy os vamos a presentar en esta memoria suponen un pequeño impulso que nos viene a demostrar que el trabajo de los policías tutores a veces no es muy visible, pero sí que es cierto que está ahí detrás y que es un trabajo de picar piedra poco a poco. Y, bueno, pues hemos conseguido una comunidad de policías locales tutores
Policías locales que además son policías tutores que tienen una pasta especial. Están muy implicados, están muy convencidos y están muy introducidos dentro de la comunidad educativa. Tanto es así que hemos constatado también que ahora en los centros escolares empiezan a ser entornos muy seguros. Pero claro, son entornos seguros donde los adolescentes o los niños, los escolares, vienen con problemas de fuera y problemas que se generan en el interior que salen hacia afuera. Por tanto, lo que estamos ahora mismo trabajando, incluso con las federaciones deportivas y muy particularmente con la Federación de Fútbol, es en las situaciones que derivan a veces de conflictos que se dan en el entorno escolar, que como es un entorno controlado, no se materializa, pero sí encontramos que el conflicto se traslada a las actividades escolares o actividades deportivas o actividades de ocio. Por eso estamos poniendo en marcha ese trabajo con esos ámbitos extraescolares, pero que al final deriva del mundo escolar. Y otra de las cuestiones también importantes, que es el programa Festas Seguras, que también es un elemento que viene vinculado con este trabajo que se está haciendo desde el ámbito escolar, pero que tiene una visión mucho más transversal. De hecho, el programa de Festas Seguras, además, tiene incidencia y nace de las actividades de los policías tutores, pero que además luego también lo vinculamos con los planes de emergencia municipales, porque es un mecanismo también transversal para la gestión de los riesgos de todos los colectivos y particularmente de los más vulnerables, como son nuestros adolescentes y nuestros menores en general. Por tanto, bueno, pues quizá lo más importante, quitadas estas líneas maestras fundamentales, son los datos que, bueno, pues permiten tener una imagen mucho más ajustada de la tendencia y la evolución de lo que son estos fenómenos y desde la perspectiva y desde la actuación de los policías locales. Y en el caso concreto de los policías tutores. Por tanto, le cedo la palabra a Rafael Cobas, que bueno, os hará una explicación más de detalle. En todo caso, estamos a vuestra disposición para cualquier cosa. Gracias. Bon dia a totes, podríem dir. No funciona? No? Hola? Està vermell? Està vermell? Aquest? El que enviem. Ara sí, no? Va, perfecte. Bueno, bon dia. Passaré a fer un resum, una anàlisi, més que un resum, una anàlisi interpretant un poc les xifres d'aquestes dades d'aquest darrer curs escolar, xerrant del curs escolar 2024-2025. Durant el curs escolar va haver 5.786 actuacions. Això representa, per primera vegada, després de la pandèmia, com ha dit el director general, un 5% menys d'actuacions respecte al curs anterior. Sempre ja fan per conèixer l'evolució del curs anterior, xerrant la diferència de l'any 23-24 a la 24-25. Per primera vegada, com dèiem, després de la pandèmia, hi ha hagut una baixada d'aquest 5%. Aquesta baixada, després, nosaltres tenim la memòria té tres blocs, que són les actuacions a l'entorn escolar, les actuacions amb menors d'edat fora de l'entorn escolar, que ja som a partir de les 3 del capvespre i cap de setmanes i festius, i després les actuacions dins les tecnologies, les TIC, l'informació i comunicació, que és un món virtual, que no el podem posar ni un lloc ni a l'altre. Aquesta baixada ve dins l'entorn escolar, és a dir, les actuacions fora de l'entorn escolar se mantenen pràcticament, és a dir, és una variació d'un 0,8 més, pràcticament no hi ha variació, podríem dir, fora de l'entorn escolar. Les actuacions relacionades amb les xarxes socials, ja podríem dir intel·ligència artificial, etc., tot el que tingui relació amb internet també se manté respecte a l'altre any, i allà on tenim la baixada, que seria en aquest cas d'un 12%, és dins l'entorn escolar. I ara veurem un poc allà on és que hi ha hagut aquesta reducció de xifres. He de destacar, abans de dir res, que els centres escolars el mes de maig fan una valoració del servei que reben i de les persones que presten servei, perquè entenem que una persona, és a dir, una presència uniformada i armada dins d'un centre educatiu requereix també d'un cert control i unes valoracions.
i 68 centres de tot Balears que ens van contestar l'any passat l'enquesta, el mes de maig, van valorar un 4,5 damunt una escala de 5, l'escala 0 de 1 a 5, i van valorar amb un 4,5, és a dir, estan molt, molt contents, i ho vull posar en valor perquè la veritat que les persones que estan treballant darrere aquest programa, aquests 102 policies que hi havia l'any passat, aquests 102 policies van tenir una bona nota, podríem dir, respecte a la seva feina. Aquests 102 policies van prestar servei a 63 municipis l'any passat i a uns 160.000 alumnes. És a dir, va haver uns 160.000 alumnes en cobertura d'aquest servei públic. No deixa de ser un servei públic. Anem a les xifres, ja. Dit tot això. El primer bloc, ara xerrarem de les xifres de l'entorn de l'àmbit escolar. La primera, que sempre fem referència, és l'absentisme escolar, que seria una de les actuacions pel qual neix aquest servei, fa 25 anys ja que va néixer. I neix un dels motius per posar en marxa aquest servei va ser l'absentisme. L'absentisme, hem de dir que l'absentisme crònic, que són alumnes que deixen d'anar a escola, és a dir, que són el que podríem xerrar l'abandonament escolar. Balears, com se sap, és públic de fa anys, té unes xifres molt altes d'abandonament i ara mateix tenim un augment d'un 3,5. És a dir, hi ha hagut, en casos absoluts, són 13 casos més, però seguim en tendència lleugerament a l'alça, en el que és absentisme d'aquests nins i nines que deixen d'anar a escola. Sí que han reduït les actuacions per absentisme d'aquests menors que localitzem fora de les escoles, dels entorns escolars, que també és una altra modalitat de l'absentisme, n'hi ha menys, n'hi ha menys, i després d'aquests nins i nines que desapareixen del sistema escolar, vol dir que normalment fugen de l'illa sense donar-se de baixa, o en un pas de 6è a primer d'ESO, que han de passar a l'institut, no se matriculen en aquest pas. Aquí sí que hi ha hagut una reducció. Aquí tenim una reducció d'un 10%. És a dir, han tingut menys casos d'aquest tipus d'alumnes que no han fet un canvi o han fugit de l'illa sense donar-se de baixa. Però, el que és l'absentisme crònic es manté les xifres. L'altre bloc són tot el que són drogues, tant legals com il·legals, a l'entorn escolar. Estem a l'entorn escolar. Dins les aules, dins els centres educatius, han baixat un 24% els requeriments. Penseu que de portes per endins són uns centres que ens requereixen. Nosaltres no fem vigilàncies, no som guàrdies de seguretat, no patrullem el pati com és normal, però fem feina a requeriment. Hi ha una davallada per consum de drogues il·legals, xerrant de les il·legals. I fora, en els entorns, és a dir, que les competències ja de la policia, que és de portes cap a de fora i tot l'entorn escolar, sí que han augmentat les persones en consum i tinença de substàncies tòxiques, hachís, marihuana, bàsicament. Aquí hi ha un 34% més de casos que han localitzat en els exteriors. Però la xifra que m'ha cridat més l'atenció, que l'any que ve les recollirem a part, perquè ja té entitat, són els vàpers. S'ha disparat el consum de vàpers en menors i tenim identificat a partir de 10 anys. Una barbaritat. Però començam ja nens en 10 anys. Tenen una sensació de que el vàper és menys nociu que el tabac, que no és cert, però tenen aquesta sensació. En canvi, quan nosaltres treballem, quan xerram de les qüestions de les festes segures, que xerram de vàpers i moltes coses, ho fem a quart d'ESO i a primer de batxiller, ja a quart d'ESO sí que reconeixen que el vàper és xerrat, és pitjor que el tabac. Però, clar, en 10 anys, un nen és molt manipulable. I tenim un problema, que se poden vendre molt de llocs. El vàper, la venda està prohibit a menors, però, clar, està tan estès a la venda que també és més complicat aquest control. S'està intentant controlar. Quin és el problema que ens trobem? Que el compren per internet, mateixos menors, i se'l venen entre ells. Clar, és molt complicat lluitar contra això. Gràcies a la col·laboració dels centres educatius, arribem a saber de nens o nines que sí que fan aquest tràfic de vàpers, diríem, i intentam erradicar-lo des de dins les escoles. De fora és molt complicat trobar això. Però ens trobem això, aquesta situació. L'any passat va començar el problema, era un problema per Eivissa, és a dir, Mallorca i Menorca encara no estàvem un poc més... No era un problema. En canvi, que Eivissa ja s'ha manifestat fa estona que era un problema. Aquest curs escolar, el problema ja és aquí.
i ja això mateix de la venda i tal, ja tenim bastantes cridades aquest any d'informació de com actuar en aquests casos. I a Menorca, encara un poc més enrere, aquest tipus de problemes, però també ja els hi arriba. És a dir, és un problema generalitzat ja, aquest tema d'UVAPers, que requereixen d'una normativa més estricta i això suposa que és una qüestió a nivell nacional que s'hauria d'abordar. Després, conflictivitat a l'entorn dins l'àmbit escolar. Els requeriments per conflictes entre alumnes, entre ells mateixos, entre menors, ens ha baixat els requeriments un 8%. Ens han baixat, és a dir, aquests conflictes entre alumnes. Pensam que la retirada de mòbils, com ja ha dit el director general, era un problema, mòbils dins l'ús d'un mòbil en horari lectiu. I després també que si hi ha més recursos per treballar la conflictivitat, com per ara mateix són aquests serveis de psicòlegs que s'han posat, clar, tot això farà, no vol dir que no hi hagi més conflictes, però vol dir que aquests conflictes ja no són tan greus i no arriben en un servei de policia tutor. És a dir, tenim per primera vegada, ho hem de dir, després de la pandèmia, aquesta frenada. Seguim pràcticament sense variació, però en casos molt alts, enfrontaments greus, xerrant de greus, de l'alumnat cap en un professorat. De fet, jo crec que fa poc presentaven xifres del professorat d'agressions cap a ells. Sí que se constata que no han tingut un augment, però mantenim les xifres de l'any passat. Tampoc hi ha una disminució en aquests casos. I després, tot el que són alumnes expulsats, també teníem molt de problemes amb alumnes expulsats i que el curs passat va baixar aquest problema, un 35%, perquè l'expulsió, com sabem, no és la solució per resoldre un problema, però entenem que són les eines que tenen els centres educatius. Però que un pic expulsat n'hi ha que generen problemes. I l'any passat veig que ens va baixar un 35%. També hi ha centres que ja estan adoptant altres mesures amb els alumnes expulsats en programes específics per treballar. És a dir, en lloc d'estar a casa seva, estan en programes específics. Després, qualsevol pregunta respecte a tot això ja demaneu. Anem a l'àmbit penal. Aquí, l'àmbit penal, la dada que ens interessa molt perquè fa molt d'anys, fa estona que me preocupa, que és l'assetjament escolar. Nosaltres el tenim en l'àmbit penal perquè el moment que nosaltres ens comuniquin un cas d'assetjament entre iguals, entre un cas d'assetjament, de bullying, per el que feim és ho notificam a la Fiscalia de Menors, per si hi és un possible delicte darrere. Per això el tenim dins aquest bloc d'actuacions d'àmbit penal. L'assetjament, per primera vegada després de la pandèmia, s'ha frenat. Hi ha una variació de 4 casos que no és significativa, però podem dir que n'hi ha hagut un augment. Fa 3 anys que venim en aquesta sala dient augmenta un 30, augmenta un 40, per primera vegada podem dir s'ha frenat. No podem dir ha baixat, però podem dir s'ha frenat l'assetjament durant el curs passat, arran del curs passat. Així tot, estan en xifres altes, no pensem que s'hagi frenat, que ara estaríem a nivells baixos, però mantenim xifres altes, però com a mínim no vos hem de comptar que segueix pujant. Esperem que l'any que ve en tornar puguem seguir en aquesta línia. Això esperem. Però bueno, ja ho veurem aquest curs escolar com acabarà. En general, els que són delites dins l'àmbit escolar han baixat un 19%. La tramitació de delites, per part això és una feina pròpia de les forces de seguretat, la tramitació de delites a les fiscalies de menors ens ha baixat un 19%. Especialment els robatoris, també i furts dins els centres. Un dels elements que se robava més, se sostreia més, eren els telèfons mòbils. El fet els poden dur, però no els pot tenir de fora, els ha de tenir mallat, suposo que un dels punts que hem baixat és, clar, si no hi ha tant de telèfons, es genera menys sostracció d'aquests dispositius. El tema de robots sí que s'ha notat. També avui en dia els joves no duen dobbers amb efectiu, van en targeta, també antigament era més bo d'efecte, podien llevar dobbers, però avui en dia tots solen, o en targeta, en el mòbil ja fallen. I després anem en el segon bloc, que són tots les taxes en menors fora de l'escola. És a dir, el que deuen de les 3 cap on van. Això se mantenen les actuacions, pràcticament no varia d'un any per l'altre, se manteixen els mateixos nivells. Sí que hi ha un augment d'informes, veig, de caire social, en els serveis socials. I normalment aquest tipus d'informes solen ser qüestió de desprotecció, de risc social, d'alumnes en situació de vulnerabilitat. Sí que per aquí sí que hi ha hagut un augment d'informes. Nosaltres fem
RUMIS, no sé si heu sentit, suposo que d'això se n'ha presentat molt, se n'ha xerrat molt, ja el registre unificat de maltractament infantil. Normalment quan fem aquest tipus de casos tramitam a través de RUMIS i hi ha un 13% d'augment. I també ens baixen els informes a la Fiscalia de Menors, però bueno, com ja dèiem, han tingut una baixada de l'activitat delictiva de menors, també tant de dins, i veig que de fora també manté aquesta tendència. Les actes per consum de drogues a l'exterior, així com ja ho he dit, a l'exterior dels centres m'havia pujat, fora de l'àmbit escolar també tenim una pujada d'un 6%, pràcticament d'un 5,7%. També, és a dir, aquesta part s'ha normalitzat molt el que són els consums de hachís i marihuana, porros, tota la vida estan molt normalitzats dins els joves també, i suposo que això fa que hi hagi més sancions per consum i tinença. I tenim menys requeriments de conflictes familiars amb menors. Han baixat els requeriments, això ja depèn, ja és fora de l'escola. I després, en el tercer bloc, ja és el món de les tecnologies d'informació i comunicació, que no té variació, és a dir, passant de 276 casos a 275, pràcticament a un cas, es diu, tots els conflictes dins un món virtual se mantenen. Se mantenen perquè tenim detectat que aquests primers dispositius comencen a donar-se a quart de primària. I a quart de primària són nins i nines encara molt manipulables, amb falta de consciència, com és normal, i donar-los un dispositiu sense aquest tipus de control, clar, fa que els problemes augmentin. També tenim detectat que segons quines sèries, segons quins videojocs no aptes per les seves edats, també poden fer que en aquestes franges d'edat puguin generar més conflictes. Conflictes que tenim nosaltres marcats comencen a quart de primària, se comencen a notar, aquí diríem a notar perquè són petits encara, però se comencen a notar fins a primer d'ESO. A partir de segon d'ESO fan un canvi, suposo que ja passa una altra edat i ja comencen a madurar més. Però tenim una franja que entre ells s'insulten molt violents, però és una franja molt marcada que tenim que després passa, per dir, arriben, han començat als 14 anys, s'acalmen, però és curiós, tenim aquesta franja d'edat que és allà on podríem dir que tenim més feina. I ja per acabar, clar, moltes d'aquestes conductes que hem xerrat, nosaltres treballant dins les aules perquè no passin, això també ho hem de dir, duim molt d'anys fent feina dins les aules. L'any passat vam fer 2021 tallers de diferents matèries per prevenir l'assetjament, el consum de drogues, diferents tipus internet segur, etc. Van arribar a 52.000 alumnes. 52.000 alumnes, 260.000 que en tenim, a veure que encara anem en xifres baixes, però si sumam, que la setmana passada ho vam poder sumar, les xerrades que ha fet la Guàrdia Civil i les xerrades que ha fet la Policia Nacional i les nostres, el dia és bastant elevat. Balears, que tenim unes xifres bastant altes de prevenció dins les aules per part de les forces i cossos de seguretat en general. No tenim dades d'altres comunitats, però jo crec que són importants les dades que tenim aquí a Balears en quant a l'accés de personal uniformat dins les aules i per prevenir. I clar, el que passa és que és mal de medir aquesta prevenció. No poden saber exactament aquesta feina que prevenim, però jo sempre hi crec molt en la prevenció i crec que és bàsica. I ja no m'estenc més i ara ja vos deixo a vosaltres per si voleu demanar qualsevol cosa. Muchas gracias, Rafael. Bueno, como veis, el desglose de los datos apunta a tendencias positivas, nos identifica situaciones que necesitan seguir siendo monitorizadas e incidir en ellas. El tema de los vapers, el acceso es muy fácil y el propio mecanismo de uso del vapor lo hace que se perciba como algo poco nocivo y casi como un juego. Además, se conecta como un móvil, como cualquier otro elemento electrónico, y sin embargo el daño y el nivel de enganche pues es elevado encima, además en niños cada vez menores, cada vez más inmaduros, ¿no? Por tanto, eso para nosotros es una de las líneas que nos está preocupando particularmente. El trasladar también la conflictividad fuera de los centros, alrededor de los centros, sobre todo en todo lo que tiene que ver con el trapicheo y el menudeo, el consumo de drogas, vamos a decir blandas, aunque a mí no me gusta el término blandas, pero bueno, se ha normalizado entre nuestros jóvenes. Por tanto, hay una labor de concienciación importante, porque al final el acceso al vapor, el acceso
a determinado tipo de drogas legales e ilegales son la antesala de cosas más complicadas, ¿no? Y por tanto yo creo que ese trabajo ahí lo tenemos que hacer. Y en ese contexto yo sí me gustaría remarcar los más de 50.000 alumnos que han recibido charlas preventivas. Es casi un tercio de la población total escolarizada. Y a lo que le sumamos también, como muy bien decía Rafael, aquellas otras actuaciones que llevan otros colectivos vinculados con la seguridad pública. Pero en todo caso, tenemos claro que la información, la comunicación y la formación son elementos fundamentales para preparar a nuestros menores a hacer un uso responsable de su libertad. Y en eso sí me gustaría un dato. Apuntábamos 52.396 alumnos, pero es que hemos tenido 544 padres y madres que han participado también en estas actividades divulgativas. Por tanto, la comunidad escolar tiene 3 pilares, que son los profesores, los padres y, por supuesto, los alumnos. Y en eso las administraciones tenemos que trabajar y trabajar de manera conjunta. Por eso, poner en valor el compromiso con el conjunto de la comunidad educativa y particularmente con los padres y madres de los alumnos, que son conscientes también y comparten con nosotros las preocupaciones que les estamos trasladando en relación con estas cuestiones. En todo caso, un elemento importante que es las cifras del acoso dentro de los colegios. Eso yo creo que al final todo el esfuerzo que está haciéndose y todo el refuerzo con varias medidas que son importantes, como son el tema de la prohibición de los móviles y el refuerzo con los psicólogos, yo creo que está empezando también a calar y a causar, a generar frutos, como decía al principio. Y por lo demás, bueno, pues estamos a vuestra disposición. Si tenéis alguna pregunta, alguna qüestió. Això no m'ha quedat clar. Vostè ha dit un 12% menys de requeriments dins l'entorn escolar, però aquest 12% després ha dit un 8%. No m'ha quedat clara aquesta dada. Sí, no, clar. El 12% a què es referia exactament? Du 3 blocs, clar, tenim les actuacions a l'àmbit escolar, fora de l'àmbit escolar i de les noves tecnologies. Aquí ho tens. De l'àmbit escolar, tots els blocs de l'àmbit escolar, respecte al curs passat, baixa en general, tots. Tots són l'absentisme, si no m'equivoc, l'absentisme, les drogues, la conflictivitat, és a dir, la seguretat ciutadana, li deim nosaltres, tota la conflictivitat, i les actuacions de caire penal. Aquests 4 blocs, la suma de tots aquests 4 blocs, és un 12% més baixa que la del curs passat. En el conjunto de los datos. Sí, después ni hay que pujar ni hay que bajen, claro. Con el tema de los vapers, esto que comentaba que el año que viene se cubrían una parte y tal, no sé cómo se plantea el abordaje de este tema para el curso que viene, sobre todo porque habrá una parte que es dentro de los colegios, pero hay una parte de fuera que es los estancos que están vendiendo, no sé si a menores o mayores se lo pasa, en fin, que hay una anomalía, ¿no? Bueno, tenemos 2 situaciones. Una cosa es el acceso al vapor, que es multicanal y a veces son canales que no están controlados. Y esto es la posibilidad de comprar vía internet. Eso es una de las cuestiones que hemos detectado. Luego, es cierto que la expendeduría de tabaco está muy regulada y queda muy claro con un determinado tipo de máquinas, con un determinado procedimiento y con unas sanciones muy concretas a los titulares de los establecimientos. Y esto, pues, el acceso lo hace más complicado. Los vapor no. Los vapor, en algunos casos, incluso se entiende que es un dispositivo electrónico. Y eso, ahí tenemos una falta de regulación a nivel nacional, que es lo que queremos impulsar desde aquí, a ver cómo podrían endurecerse o clasificarse este tipo de elementos para su venta y su consumo. Es una situación compleja porque el acceso es fácil, el consumo es fácil y los efectos no son inmediatos. Los efectos nocivos sobre la salud no tienen un impacto inmediato y eso hace que la percepción sea de inocuidad en muchos aspectos. Y además,
con sabores, con elementos de venta que los hacen muy atractivos, casi como si fuera una chuchería. Y esa es un poco la asimilación que hace un niño de 8, 9 o 10 años de lo que es un vapor. Algo que sabe bien, que no le causa problema y que en algún caso le hace sentirse bien. Entonces, claro, esto es una mezcla complicada. Por tanto, la aproximación a esto nosotros en este momento la hacemos con los instrumentos que tenemos, que es la concienciación. La concienciación y la información. Porque al final la concienciación y la información rigurosa sobre los fenómenos es lo que hace que se pueda tener conciencia y ayudemos en la madurez a estos chavales y a estas chavalas, por supuesto. Y también es un mecanismo para que los padres tomen conciencia, porque los menores son un reflejo de los adultos. Y también es cierto que el consumo de tabaco ha bajado, pero los vapeadores entre los adultos se han generalizado por los mismos motivos que se generaliza entre los más pequeños. La diferencia es una cuestión de madurez y de capacidad de hacer un uso responsable de la libertad, como os decía antes. Por tanto, poder informar a los padres de la problemática de los vapers y poder ayudar a los más pequeños con información específica es ahora mismo nosotros el mecanismo más potente que podemos hacer, concienciación. ¿Y ese consumo de los vapers lo han detectado también dentro de los centros escolares? ¿Dónde lo encuentran más? ¿Fuera, dentro? Entiendo, siguen escondiéndose en los baños, no sé. Sí. El que és consum de vapers s'assimila al consum de tabac, ara mateix. És dir, la prohibició és la mateixa, entenem que... I està prohibit dins els centres escolars, per lo que sí que s'amallen, especialment dins els banyos. Igual que quan s'amallaven per fumar tabac a llocs no visibles per part del professorat. Però després, en el carrer, sí que veus nins a una plaça, places públiques i de més, nins petits amb això. Aquí, allà ja no s'amallen, perquè clar, perquè no és sancionable. És la venda que tenim prohibida en el consum, que això és una altra de buits legals que tenim. I no, és a dir, ho proven dins els centres, però de fora ja no tenen cap problema en fer-ho públic, visible. Però bueno, dins els centres està prohibit també el consum. Igual que dins un avió, dins un hospital o dins un centre de salut. No, ya sé que está prohibido, pero quiero decir, los centros escolares están... Sí, lo detectan. Sí, detectan. ¿Más vape o más cigarro? No sé. El problema es que lo hemos recogido en el mismo bloque, porque hasta ahora, pero sí que luego aparte las memorias que nos entregan los ayuntamientos, muchos ya nos ponían, tantos casos son de vapers, porque nos dimos cuenta del problema que había. Y ahora mismo el problema no lo tenemos con el tabaco, porque el tabaco hace años que más o menos estaba controlado el consumo y ahora ya es con estos dispositivos. Pero dentro sí que lo intentan y también el profesorado ha detectado la venta, entre ellos, de estos elementos. Me imagino que la facilidad de que cada vez más menores tienen una tarjeta de débito es lo que les facilita que puedan hacer la compra vía internet. Pues hombre, claro, para comprar en internet necesitas, sí, si no tienes un medio de pago telemático, claro, lo necesitas, sí, porque en efectivo no puedes comprar. Sí, el hecho de que manejen, porque a los padres nos va mejor hacer un bizum al niño o a la niña para que pueda comprar lo que sea. Sí, hoy en día utilizan este tipo de medios también y esto facilita la compra. En todas aquellas transacciones donde no hay interrelación personal, pues al final el anonimato es más fácil mantenerlo, o por lo menos el matizar determinadas cuestiones como la edad o determinadas condiciones, ¿no? En todo caso, sí recordaros que hay una campaña de concienciación específica del Gobierno, que es transversal, que se difunde en los medios de comunicación y que tiene el lema de pronto será muy tarde. Y esto sí que es cierto que se está trabajando en ello y se está trabajando como una actuación transversal, porque esto ya no es una cuestión solo de la seguridad desde la perspectiva nuestra, también afecta a educación, afecta a sanidad, afecta a cuestiones sociales y culturales y por tanto para el Gobierno es un tema que se está tratando de manera más integral y ya os decía, desde los diferentes ámbitos lo básico es la concienciación y la información como medida más potente. Hay charlas, o sea, para los vapers, para conocer los propios centros, las clases.
sobre todo en específico, o sea, que vayáis directamente y decís, oye, esto, ¿qué pensáis? Sí, se hacen charlas específicas sobre vapers y se empezaron en Ibiza, porque claro, detectaron primero el problema en Ibiza y los policías de ahí sí que se han especializado más en esta materia porque tienen el problema. Y estos mismos policías ahora son los que van a trasladar este material que ya han preparado y tienen más que estudiado para que se impartan aquí. Aquí trabajamos el tema de vapers junto con bebidas energéticas y otros productos en las charlas que hacemos de fiestas seguras, que se hacen en cuarto de la ESO y primero de bachiller. Pero claro, esto es un punto de muchos que tratamos. No solo hablamos de vapers, de la mezcla de una bebida energética con drogas, de una navaja, yo que sé, de una agresión sexual, todo lo que hay en las fiestas se habla. Y esto es un puntito más, pero habrá que empezar a trabajar, igual que con la inteligencia artificial. Ya estamos empezando a mirar material exclusivo de inteligencia artificial para hacer prevención, que es nuestro campo de trabajo, es prevenir, prevenir e informar a los menores y a las familias cuando son más accesibles. Que hemos encontrado una manera de llegar más a las familias, porque a través de los centros nos cuesta mucho, que es a través del fútbol. Las charlas a las familias con los niños y niñas que juegan a fútbol base, hablamos. Ahí sí que son más, responden más. Hemos encontrado un punto que ya para poder contactar más y hacer prevención en el ámbito familiar. Y normalmente si se encuentra un vapeo a un niño, ¿qué se le hace? ¿Se le confisca? ¿Se avisa a la familia? O... Se retira, bueno, depende de la edad también, hay que ver. Porque claro, la tenencia no está prohibida. Hay que empezar que la tenencia no está prohibida. En un menor de 10 años, por supuesto, hay una situación de riesgo social y se le retira no porque hay una ley que diga está prohibido llevarlo, es porque hay una ley que dice hay que proteger al menor de riesgos sociales y se lo retiramos. Y lo ponemos a disposición de los padres, no hay que devolverlo a los padres, porque, por lo que digo, no hay una regulación. Ahora, si el menor tiene 17 años, no se lo podremos retirar, porque alegar a protección es complicado, a una situación de desprotección. Pero ya digo, depende de la edad. Y vamos por situación de riesgo social. ¿Y os habéis encontrado gente, son niños que suelen tenerlo, de haberlo comprado o que lo cogen en casa porque los padres también fuman? No, bueno, es más habitual que lo adquieran entre ellos o en comercios. Claro, los estancos están más controlados, lo que decíamos, porque están acostumbrados a trabajar con menores y demás. El problema son otro tipo de establecimientos que igual no tienen esta concienciación, que tienen la misma prohibición que el estanco, pero os cuesta más. Y sí que cuando detectamos que hay un establecimiento, pues vende, sí que se actúa desde la policía local y si se puede sancionar, se sanciona, por supuesto. No es que quede... Claro, cuesta que nos cuenten dónde lo compran, cuesta. Pero bueno, se intenta buscar. Nuestros mejores aliados es el profesorado, en estos casos. Jo volia demanar també, no sé si tracteu específicament el tema de l'assetjament sexual, perquè l'altre dia a Convivèxit ens comentaven que enguany està havent-hi ja més casos en 4 mesos d'assetjament sexual que tot el curs passat. L'assetjament sexual el tratam en els tallers de festes segures. És un de punts, perquè és un de punts, problemes que hi ha a les festes, i sí que se trata, se'ls explica la modificació del Codi Penal que va haver l'any 2022 i que és ho delita, la part nostra sempre és xerrar de les conseqüències legals i que està prohibit, que s'entén com a agressió sexual però se treballa com ho va per la mateixa sessió, se treballa en tots aquests punts que tenim detectat a les festes. Les xerrades exclusivament per agressió sexual no se solen fer. Però també hem de tenir en compte que aquest trimestre primer de curs que ara hem viscut ha hagut un elevat índex d'actuacions, cosa que ara s'ha calmat, també ho he de dir. Així, però van tenir una sèrie d'assetjament i de més que seguir que han tingut bastanta feina. Desgraciadament va haver una mort a Sevilla, que això va posar de manifest molt de casos que potser ja eren i no s'havien denunciat, o se denunciaven i al final no ho van ser, i de veritat que ha hagut un trimestre amb bastant els indicadors més disparats. Però, clar, això el recompte s'ha de fer per juny, perquè si a partir d'ara de gener s'ha normalitzat la situació, tal vegada aquestes dades no seran tan altes. Però, bueno, ja dic, no podem agafar de referència aquest primer trimestre, tampoc, per mort de lo que va passar a Sevilla. Y luego hay perdóname una puntualización, hay una circunstancia añadida, y es que este programa no hace intervención en situaciones de delito. Por tanto, el programa de Policía Tutor hace una labor de acompañamiento, de detección, de identificación y de
seguimiento de determinados temas, pero en el momento que hay una situación de delito o de presunción de delito, y lo que se hacen es derivar esas actuaciones hacia la Fiscalía o hacia los grupos especiales de menores de Policía Nacional y Guardia Civil. Y por tanto, el programa tiene esos límites competenciales. Sí, però sí que és cert que les dades aquestes que comentes amb la companya, i una de les escoles és on més se detecten casos d'assetjament sexual a menors. Vull dir, penseu que pot ser arran d'aquestes xerrades, perquè sí que ha sortit algun cas de que arran d'una xerrada un infant o una nena ha pogut comentar-ho a un profe, a un monitor. Llavors penseu que aquestes xerrades sí que poden servir primer per ajudar els nens que moltes vegades situacions que han normalitzat s'adonin compte que no són normals. Totalment, i ho puc dir en primera persona perquè me dedic també a anar a aquests centres que encara no tenen policia tutor i m'ho acarreguen des de la conselleria. Han detectat molts, no tenen les xifres, bastant de casos, és a dir, quan fem una xerrada a un grup d'alumnes d'assetjament, pot ser escolar, pot ser sexual, és a dir, quan tu expliques el que pateix una víctima o expliques el que és, quan tens la classe davant, notes, almenys si durs molt d'anys amb això, se nota tot d'una quan hi ha un cas a una aula, perquè les mirades entre els mateixos alumnes, moltes vegades, i especialment dins nines, perquè és el que he vist més, que se posen a plorar, sense mà ni menys, tu ja els veus, a mi de la classe no els diu res, quan ja els recollim i els xerram amb aquesta gent i te conten vivències que tu has explicat i s'han sentit identificades. Les xerrades van molt bé per consciència i fan que destapis casos, van molt bé per això, i se noten molt. A més, quan t'expliques que és una agressió sexual, que fer uns comentaris, que tocar una part íntima d'una persona que no vol que li toquin, clar, comencen a mirar-se i ja diuen, com si dic, això és una alerta. Se nota molt, a més quan tenen la classe davant. Sí, les xerrades van molt bé per destapar aquest tipus de situacions. Sobre todo porque a los menores, en este caso que son los más vulnerables, les permite tomar conciencia y les pone nombre a cosas que, como tú muy bien apuntabas, pues a lo mejor las han naturalizado en su entorno y no es así. Entonces, la importancia de estas charlas, precisamente, pues cuando tú les hablas de que tienen adicción al móvil y les explicas cuáles son, pues al final los niños empiezan a darse cuenta que son adictos al móvil. Cuando les hablas de los problemas de los vapers, acaban tomando conciencia de, ostras, esto me pasa a mí. Y en situaciones mucho más graves, cuando vienen con problemas que los traen de fuera, al final el centro es un reflejo de lo que ellos viven fuera y un mecanismo sobre todo de protección. Y por tanto, la concienciación, volvemos a lo mismo. El tener la información a ellos les ayuda a poner nombre a las situaciones que están viviendo en muchos casos. I una darrera pregunta ja. Hi ha una intenció, que només és intenció del govern estatal de prohibir l'accés a menors de 16 anys a les xarxes socials. Jo no sé si el conseller ja li va dir en el seu moment que li pareixia positiu perquè és cert que a menors de 16 anys no sé si heu detectat que hi ha problemes. Diu el mòbil, però imagino que no només serà amb el WhatsApp, vull dir que aquesta vegada l'assetjament virtual també ve per aquestes xarxes socials, no? No sé si penseu que pot ser positiu limitar aquest accés almenys als menors de 16 anys. Des del meu punt de vista, en el que la meva feina i el que estic veient, te diria totalment d'acord en que se prohibeixi. Clar, però tenc una visió, o millor més, perquè a nosaltres m'arriba la part negativa de l'ús de tot això. I casos molt greus per tenir dispositius mòbils a nens i nines sense aquest tipus de control i amb una edat sense aquest tipus de consciència. Són potencialment víctimes de violència sexual, de mil coses, aquests menors. Clar, si m'ho demanes això, que et faig feina amb això, t'he dit totalment d'acord. Potser hi haurà famílies que diran és exagerat, però clar, si veus el que veiem nosaltres, tot això, l'opinió professional és que estic d'acord amb aquesta prohibició. Lo que está claro es que cualquier medida que tiene tanto impacto social ya no solo es el titular, sino cómo se materializa ese titular. Y en el cómo es donde están las dificultades. Que las redes sociales en determinados perfiles de niños sin ningún control, de niños o de menores, sin ningún control, es un problema. Yo creo que eso es una evidencia. Igual que ir por la calle sin ningún control por cualquier sitio. Quiero decir, hay actuaciones donde los niños no tienen madurez para poder elegir. Y eso es evidente para todos. Ahora,
cómo se lleve a cabo más allá del titular, yo creo que es donde está la dificultad y donde entre todos los agentes sociales va a haber que hacer un trabajo de identificación y de diagnóstico y de equilibrio entre las bondades i les maldades de determinades situacions. Clar, molt de pit s'al·lega a la formació, és a dir, en lloc de prohibició, conscienciació, formació. Hem de començar per les famílies, però quantes vegades han fet una xerrada de famílies i no venen? Clar, jo també, ojalà, poguéssim dir, anem a formar a les persones, igual que l'autoescola formen els conductors perquè saben conduir un cotxe i no tenir accidents, doncs el mateix, però des del moment que se mos està complicat, és a dir, tenim 500 i pico de persones que van venir l'any passat, és molt poquet, necessitaríem, clar, si hi ha més consciència i tal, ja podríem fer més feina, però a dia d'avui és complicat. Clar, perquè comentau que se fa molta formació amb els propis infants, però clar, un infant de 10 anys que té un vàper ja no és l'infant, vull dir, evidentment aquest vàper, el nin, dubto jo que tingui una targeta de crèdit de 10 anys per poder comprar-lo, vull dir, hi ha vegades que les famílies també els hi donen, jo he vist que regals de comunions han estat vàpers. Sí. No sé si penseu que se pot també formar o arribar millor a les famílies, perquè dius que 500 pares i mares han assistit a aquestes xerrades, però imagino que aquests 500 pares i mares també són persones que segurament ja estaran conscienciades. Segurament, sí, per això han vengut. No sé si se pot arribar d'alguna manera a aquestes persones que igual no són conscients del risc dels vàpers o del risc dels mòbils o de les xarxes. Això és un problema... Sí. En este caso, desde el Gobierno, lo que estamos haciendo es esa campaña de concienciación y poner encima de la mesa de manera transversal que los vapers, habiendo unos vacíos o una falta de regulación en determinadas cuestiones, pero habiendo detectado que esto es un problema social, lo que estamos haciendo es una campaña de divulgación a través de todos los medios de comunicación, precisamente para poder generar sensibilización hacia este tema y entre todos canalizar un consenso social que nos permita, mientras que no tengamos otros instrumentos, pues poner encima de la mesa la situación y que entre todos, desde los diferentes ámbitos, poder ir actuando con las herramientas que tenemos. Una cosa, ha mencionado la inteligencia artificial. ¿Las charlas han empezado o van a empezar este curso o al año que viene? No, l'any que ve actualitzarem tot el material. De cara al curs que ve l'estem actualitzant per posar en marxa totes aquestes noves novetats que tenim, que ara els recollim a través de la memòria, recollim quin és un mapa de situació i en base a això, per el curs que ve, actualitzarem uns materials adaptats a la realitat. Que per això ens va molt bé tenir aquestes xifres, aquestes dades. Així tot, si a una aula ens diuen que hi ha hagut un problema d'aquest tipus, hi va el policia, els fa una xerrada sobre això, més improvisada, més material o menys, o més coneixements o menys, però sí que ho abordam. No és que diem, no en sabem, això ja vendrà l'any que ve. És a dir, ara, de forma generalitzada, no la tenim posada res en marxa, perquè aquestes coses duen feina, s'han de fer bé, s'han de fer amb experts, s'ha de fer un material bo i s'ha de formar la gent que ho ha d'emplear. Y luego tener en cuenta que tenemos ese trabajo estructurado, programado, que es el anual que podemos organizar, y luego el programa también es reactivo. Cuando se detecta un problema, los policías tutores no quedan ajenos al problema. Y lo que se les hace es darles soporte desde la Dirección General, desde el ISPIP, para que los centros puedan contar con instrumentos que se han podido identificar en un momento determinado. El policía tutor con una formación específica, el policía tutor que va acompañado de un informático, de alguien experto en determinados temas y que sirva un poco de catalizador de respuestas más operativas en momentos concretos cuando se detecta la necesidad. Por tanto, tener en cuenta que es un programa dinámico por esas dos cuestiones, porque hacemos lo ordinario y luego se atiende también a lo extraordinario con situaciones particulares. Pues nada, si no tenemos ninguna cuestión más, de nuevo, gracias Rafael, gracias a todo el equipo del ISPIP y muchísimas gracias a vosotros por atendernos. Gràcies.